Hola, aquesta setmana al Parlament de Catalunya s'ha celebrat el debat de política general i us volia explicar algunes coses sorprenents que van passar en aquest debat i que no han sortit gaire en els mitjans de comunicació. Segurament heu sentit que hem votat sobre el referèndum, que hem votat unes quantes coses sobre el procés, però també hem votat altres qüestions molt importants i els resultats d'aquestes votacions han estat molt sorprenents. Per exemple, van votar una proposta per apujar l'IRPF a les persones que guanyen més, és a dir, perquè paguin més impostos aquells que tenen més diners, però aquesta proposta no es va poder aprovar perquè Junts pel Sí i el Partit Popular van votar en contra. Van votar també una proposta per reduir un 30% el preu de les taxes universitàries, però aquesta proposta tampoc es va poder aprovar perquè Junts pel Sí i el Partit Popular van votar en contra. Van votar una resolució sobre el TTIP on es proposava, entre d'altres coses, estudiar la possibilitat de fer un referèndum sobre aquest tractat tan important per tal que la gent pogués decidir sobre aquesta qüestió. Òbviament el Partit Popular va votar en contra, però curiosament Junts pel Sí tampoc va voler aprovar aquesta proposta, tot i que Junts pel Sí parla tot el dia del dret a decidir de les persones. En fi, els mitjans de comunicació, tant els de Barcelona com els de Madrid, constantment ens informen dels grans enfrontaments entre Junts pel Sí i el Partit Popular, però curiosament ens expliquen ben poc sobre com aquests dos grups parlamentaris no tenen cap problema en votar junts quan es tracta de defensar els interessos dels que més tenen i de les grans corporacions. Per tant, si no coneixíeu aquests detalls estan sobre la taula, si voleu ens ajudeu a compartir-ho i bé, res més, continuem informant. Una abraçada.